falleretes i fallerets, xiquetes i xiquets, falleres, fallers, xativins i xativines, familiars, amics tots del col·lectiu faller que avui ens acompanyeu. Molt bona nit. Molt bona nit a tots. Tinc el gran honor i privilegi, com a representant dels fallers infantils d'aquest any, de convidar-vos a tots els xiquets i xiquetes a gaudir de la nostra festa. Que regne la germanor entre totes les comissions de la ciutat i que tots junts gaudim de la recompensa a un any de treball. Ja és el moment de traure i mostrar aquest sentiment que tots els xiquets i xiquetes fallers tenim dins nostre tot l'any. Els artistes comencen a veure el resultat de mesos amb les primeres gòndoles als carrers i on les nostres il·lusions es veuen plasmades en sàtira i color, però sobretot transformades en monument que plenaran cada racó de la nostra ciutat d'ingeni i gràcia. Els indumentaristes, orfebres i perruquers treballen sense descans per vestir-nos de tradició. Els pirotècnics comencen a preparar la pólvora que tant ens agrada als fallers. Les bandes de música assagen les últimes notes musicals per fer-nos gaudir de la millor festa del món, les falles. És el sentiment d'il·lusió a la planta, de nerviosisme a l'entrega de premis, de gratitud a l'ofrena de flors a la Verge, d'emoció en cada mascletà, de solemnitat a la baixada de Sant Josep i de tristesa, orgull i satisfacció per tot lo fet a la nit de la cremà. Tots i cadascun de nosaltres hem de pregonar per tot el món l'estima per la nostra festa, per les nostres tradicions i les nostres costums. Tant Maribes com jo, al costat de les nostres cors d'honor i acompanyants, així ho farem. I junt a la resta de falleres majors i presidents de les comissions de la ciutat, mostrarem al món l'estima per les falles de Xàtiva. Perquè sentiment faller no ens falta. Deixem que Xàtiva s'ompliga de festa. Falleretes i fallerets, xiquetes i xiquets, als seues vostres estàndards. I que cridem ben fort que ja estem en falles.